En el primer baròmetre municipal del 2014 s'albira una millora dels indicadors de recuperació econòmica. Es tracta de la segona enquesta consecutiva en la qual augmenta el nombre d'entrevistats que creu que Barcelona ha millorat, una opció que passen a subscriure el 26% dels enquestats. És la xifra més alta des de l'inici de mandat. A més, un 64,2% dels ciutadans aproven la tasca del consistori. Tot i que encara és aviat per celebrar res, sí que volem valorar aquests indicis de recuperació. Són recuperacions lentes, són recuperacions malgrat tot que es van consolidant i que ens fan albirar una possible millora també en els propers baròmetres. L'atur i les condicions de treball continuen situant-se com el problema més important que té la ciutat de Barcelona en aquests moments, tot i que experimenten un descens de 5,5 punts respecte a l'anterior baròmetre. La segona mancança més mencionada són els problemes econòmics i la tercera la inseguretat, que se situa en mínims històrics. El baròmetre també recull la intenció de vot. Si demà hi haguessin eleccions municipals, CiU i Esquerra empatarien amb un 11,1% d'intenció directa de vot. Iniciativa seria la tercera força, seguida pel PSC i el PP. Al mapa municipal hi rompen quatre noves formacions: Podemos, Ciutadans, les CUP i la coalició Guanyem Barcelona. Cal destacar que un 24% dels enquestats respon que no sap a qui votar. Pel que fa a la valoració dels líders polítics, Xavier Trias i Jordi Portabella obtenen les puntuacions més altes, fregant els 5. Per darrere hi ha Ricard Gomà i per primer cop apareix el nou candidat del PSC, Jaume Collboni. Tanca la llista el PP amb Alberto Fernández Díaz.